dir l'enhorabona per aquest projecte commemoratiu que avui s'enceta, però que ve de molt lluny, de moltes lluites, de molta feina, de moltes reivindicacions. Avui ha estat molt emocionant, molt emotiu escoltar totes les explicacions. I no cal dir que per mi és un honor participar-hi en aquesta cançó, que he escoltat moltes vegades cantar a les dones d'enllaç en els actes que han fet. Les dones d'enllaç és aquesta associació vinculada a l'Associació de Veïnes i Veïns de l'Esquerra de l'Eixample, i sovint és també hi he estat allà amb elles i ells, doncs, participant, reivindicant molt. Sobretot aquesta cançó, la que es canta sempre en cada acte que es fa per recordar les víctimes de la violència masclista. Es titula Volem pa i volem roses. És una, no és una cançó ben bé en català, sinó que és una cançó que ve de molt lluny, de les lluites ja de... És una cançó que ve d'una cançó americana, que ve de les vagues i de les reivindicacions de les dones als Estats Units quan hi ha cap any 1911, 1912. Demanaven no només millores laborals, millores salarials, sinó també temps lliure, oci, dret a la cultura, dret a, doncs, a poder gaudir una mica de la vida. No? Bé. I aquesta cançó va ser escrita per James Oppenheim, va ser musicada per Mimi Farina, que és la germana de Joan Baez, molts anys més tard. I la versió catalana, doncs, l'adaptació l'ha fet en Lluís Rebell. Que, bé, entre altres coses, doncs, lluitador, home, feminista, i que traductor, moltes altres coses, però també música amateur. Si us voleu apuntar a cantar, doncs teniu la lletra. Si no, la primera estrofa la faré l'original en anglès per també recordar aquestes veus de lluny que venen ja de tanta lluita. Bread and roses, i volem pa, volem roses. As we go marching, marching in the beauty of the day, a million dollar chickens, a thousand millions gray are touched with all the radiance that the silent sun discloses. For the people here are singing bread and roses, bread and roses. Thank you.
mesura que avancem s'allunyen les tenebres, les dones obrim vies.